Poco antes de la mitja de metres i benvinguts a aquest canal de merda. Avui, bàsicament, volia fer una crítica... només volia insultar amablement a tots els creadors de la segona part de els Jocs de la Gana, Shinsaku part 667, Els Juegos de l'Hambre, o també coneguda com a Hunger Games. Bàsicament, és que estic profundament indignat per, jo diria que dues qüestions bàsiques i essencials de tota la peli que la destrueixen, la converteixen en una merda com una catedral. Dos coses només. Una, a veure... Primer, o sigui, en qui se li va acudir que el malo malísimo, el Snow, no, el Jon Snow, no el confonguem, que també dius tia perquè li fiques el mateix nom, però bueno, és una altra història. El senyor aquell vell que té la barba retallada com si fos una diva del futur, és a dir, nos passem, quantes parts és ja? 3.587? Quantes parts hi ha de tots els Juegos de l'Hambre? Nos passem com a 500 pel·lícules esperant que torturin i assassinin de la forma més brutal amb aquell fill de la grandíssima puta, i resulta que el que ens trobem al final de la pel·li és que maten, spoiler alert, evidentment, és que maten a la meva estimadíssima Julianne Moore, que està més bona que totes les models de passarel·la del món juntes, doncs està més bona que això, i la maten amb ella, el tio més malo de tots, el que fot 600.000 anys que volem veure mort, va i no es veu ni un plànol de la gent arrencar-li el cap i alimentar-se de les seves entranyes. És a dir, és en plan, què collons està passant? En què se li ha acudit fer-nos perdre el millor moment de la pel·lícula? O sigui, no, no i no. El segon lloc que acaba d'espatllar la pel·lícula es diu Pita. Pita. El fill de Pita. A veure, fill de Pita. A veure, fill de la grandíssima Pita. A veure, per començar, o sigui, el tio que va fer el càsting, jo no sé com se li va acudir, en primer de tot, que el protagonista masculí de la pel·lícula fos el Frankenstein en miniatura i tenyit. És a dir, no, a veure, aquell enano cap quadrat no pot ser el protagonista de la pel·lícula. A part que el xaval no sap actuar i a més no té absolutament cap mena de carisma, jo no sé si els llibres és així, no m'he llegit els llibres, no me'ls penso llegir, gràcies a Déu, gràcies a Satan i gràcies a Buda, però és que a més, al final, quan tothom esperava, jo esperava que abandonés aquell enano malcarat, traïdor dels rebeldes i se n'anés amb el tio bueno, va i torna amb el puto atrofiat mental que és aquell xaval, o sigui, no, és a dir, i a més té com a 667 fills, és a dir, per què vols tindre fills amb un Frankenstein en miniatura que l'únic que faràs és tenir pequeños Frankenstein i fer la segona part de Frankenstein i el doctor maligno, és a dir, no, a més aquell tio, no, o sigui, no acabo d'entendre què collons hi pinta al final de la pel·lícula, que se reconcilien, que ella se deixa estimar pel tio que se suposa que ha de protegir, és a dir, de què collons va aquella merda? És a dir, i a més, el plànol final, aquell plànol, el plànol de la senyora més fotoxopejada de la història, o sigui, aquell fondo, ella no està actuant allà, ella és una pantalla verda, però en lloc de fotre el final que tothom esperava amb ella decapitant el Snow i sortint entre un mar de sang amb l'arco entre les mans, tenim el plano després d'ella d'haver parit a 6 crios, que es veu que és l'única que poden aspirar les dones en aquest univers, i el xaval cap quadrat sobrevivint. Pues no, la pel·li és una merda i jo soc profundament infeliç.